És per nosaltres un plaer tenir Antoni Riera, membre de la secció d'Història Arqueològica, que ens l'hem convidat i acceptat, i li agraïm moltíssim que vingui. Per aquells qui no el coneixen, Antoni Riera va néixer a les Illes, a Mallorca. Noteu que, com sabeu tots, l'accent es manté lògicament. I va estudiar a Barcelona, ha estat catedràtic d'Història Medieval a la Universitat de Barcelona i ara és emèrit. Entre altres coses, va ser vicepresident de l'Institut d'Estudis Catalans durant un cert temps, i la seva temàtica ens interessa específicament, ja n'hem parlat en la secció. La història de l'alimentació és un tema que ens interessa. La nostra secció sempre té dues parts ben diferenciades que intentem equilibrar. Una part de biologia, i per tant la biologia s'interessa en les plantes, i les plantes cultivades, un tema d'una actualitat grandíssima per la biologia. I també l'altra meitat de la secció nostra és de Ciències de la Salut, i per tant doncs, també per les persones que són metges, l'accés a una dieta equilibrada és un tema també absolutament clau, també d'una actualitat absoluta, i per tant aquesta perspectiva històrica que ens portaràs és per nosaltres d'un gran interès, i per tant t'agraïm molt sincerament que vinguis i ens aportis aquesta amb un punt molt, molt interessant, perquè segurament exemplifica molt bé aquest aspecte de com ens arriben aquelles plantes de les quals, o aquells aliments dels quals, i animals, evidentment, d'aquelles que ens arriben. Per tant, t'agraïm moltíssim i esperem molt interès la teva participació i la teva presentació. Moltes gràcies. Moltes gràcies per haver-me convidat, i em produeix un cert respecte per la davant espès de biologia, un historiador, realment. Bé, a mitjan del segle VII, el Mediterrani va experimentar una forta sacsejada en la irrupció dels àrabs a Síria, que aleshores era una província de l'imperi bizantí, i des d'on els àrabs varen emprendre amb una rapidesa incontenible, que avui encara ens sorprèn, una doble expansió. Cap a l'oest, conquerint tot el nord d'Àfrica, la península Ibèrica, el sud d'Itàlia i totes les illes, les grans illes de les dues conques del mar. I cap a l'est, conquerint Mesopotàmia, el Caucas, l'Iran i l'Índia. Combinant la guerra amb els pactes, els àrabs aconseguiren integrar tots aquests territoris en una vasta construcció estatal, superètnica, cohesionada per un nou credo, l'islam, i una nova llengua, l'àrab. Mahoma, per diferenciar l'islam de les altres dues religions monoteïstes del Pròxim Orient i cohesionar els seus seguidors, les va imposar una sèrie de restriccions alimentàries. La postura de Mahoma al respecte va ser intermèdia entre la hiperexigent hebraica, que inclou més de 100 vetos alimentaris, i la laxa cristiana d'aquella època, que els havia limitat a 3. Els musulmans haurien de respectar una desena de prohibicions alimentàries. No podríem menjar la sang, no podríem menjar la carn de porc, no podríem menjar cap animal que hagués estat ofert prèviament a una divinitat diferent a Allah, o que hagués mort accidentalment, o que no hagués estat sacrificat d'acord amb els ritus halal. Tampoc no podríem menjar mai la carronya. Tots els peixos, els crustacis i els moluts, en canvi, eren aliments lícits. La postura de Mahoma davant el vi va ser més ambigua. Va sostenir que, com algun joc de l'atzar, provocava el vi més inconvenient que beneficis. Els musulmans més fervents interpretaren aquesta observació del profeta com un veto, i per tot arreu s'extingueren de beure vi. Els que no eren tan observants, evidentment, actuaren davant el vi d'una manera molt més ambigua. Tots els creents adults, anualment, durant el mes de Ramadà, també haurien de practicar el dijuni absolut des de l'alba fins a l'entrada de la nit. Els vetos alcorànics, per afectar més els aliments d'origen animal que vegetal,
varen condicionar fortament la cuina àrab, però no varen tenir conseqüències importants sobre el desenvolupament de l'agricultura. Els recels que despertava el vi, per exemple, varen ser compensats per una alta valoració gastronòmica dels raïms com a fruita fresca, del most, que se podia consumir perquè no estava fermentat, de les panses i de l'arrop. El seu ampli consum de tots aquests productes varen assegurar la pervivència de les vinyes en territoris islàmics, per tant no varen ser incompatibles amb la vinya, ni arrencaren les vinyes que trobaren. No les expandiren, però no les arrencaren. L'expansió islàmica, pel fet d'integrar en una gran unitat econòmica i cultural societats de tradicions diverses que fins aleshores havien evolucionat per separat, va crear, des de la Índia fins a la península Ibèrica, les condicions per a una important renovació agrària, en la qual els regadius jugarien un paper fonamental. Entre els segles IX i XII, els països islàmics, les tècniques agràries evolucionaren, el patró de conreus es va ampliar i el plantejament de la gestió de les explotacions es va orientar cap al model intensiu i obert del mercat. Tot i que aquests canvis han estat analitzats en rigor, el llegat agroalimentari islàmic suscita encara avui discrepàncies molt fortes entre els experts, que no es posen d'acord ni tan sols sobre l'abast d'aquests avenços, ni sobre el nombre de les plantes orientals i meridionals que l'expansió islàmica va implantar en les riberes de la Mediterrània. En el primer quart del segle XX, un conjunt d'autors, format tots ells a les grans universitats europees, és a dir, les grans metròpolis, però que treballaven a les colònies dels grans imperis, és a dir, eren francesos formats a París que treballaven a Argèlia, treballaven al Marroc, o anglesos que treballaven a l'Índia, varen tendir a minimitzar la contribució dels àrabs en l'expansió dels regadius a Egipte i a Tunísia. Pel que fa a la península Ibèrica, aquesta visió pessimista respecte a la tecnologia àrab va ser adoptada per un arabista, Julián Ribera, que el 1928 va afirmar que el sistema de regadiu de les hortes valencianes, en contra del que s'havia vingut dient, no havia estat creat pels àrabs, sinó pels romans. Una dècada més tard, però, als anys 30, durant la Segona República, el metge i arabista alemany Max Meyerhof, després d'analitzar la farmacologia andalusina, arribava en canvi a resultats ben diferents. Afirmava que els àrabs havien introduït a la península Ibèrica un conjunt molt considerable de plantes noves. Bé, la situació del llegat agroalimentari àrab es va mantenir des de l'època de la Segona República, dels anys 30 fins als anys 70, amb un stand-by. Realment ningú deia ni important ni no important. I la situació va començar a canviar cap a 1974, quan un historiador israelià, Eliano Ashtur, va afirmar que al Pròxim Orient la producció agrària va experimentar, arran de la conquesta àrab, una forta contracció. Fins i tot, diu ell, a les valls més fèrtils de l'Iraq i d'Egipte. Recolzava la seva pessimista visió en la caiguda gradual de la recaptació dels impostos que gravaven les terres conreades. Quatre anys després, en 1982, va aparèixer a la prestigiosa editorial de la Universitat de Cambridge una obra, Agricultura, innovacions agràries durant l'època islàmica, la difusió dels regadius i de les tècniques de regadiu, 700-1100, deguda a un autor, Andrew Marton Watson, que aleshores era un professor d'història econòmica de la Universitat de Toronto, expert en l'economia de l'antiguitat tardana i de l'alta edat mitjana. Watson havia treballat, quan va redactar el seu llibre, havia treballat 6 anys com a assessor econòmic a Egipte, a Síria i a Jordània, on es va centrar en els problemes relacionats amb l'agricultura i l'alimentació. Segons aquest autor, els àrabs, en les terres de secà de les àrees conquerides, varen continuar desenvolupant-hi l'agricultura extensiva preexistent, sense canvis importants respecte a l'etapa immediatament anterior. La seva única aportació a les terres de secà hauria consistit en la introducció de la melca, un cereal molt resistent a la sequera i a la calor. En aquestes contrades d'agricultura tradicional, als segles IX fins al XII, els guarets i les pastures permeteren, però, que la ramaderia compensés parcialment la baixa productivitat del sòl. En les àrees de regadiu, en canvi, els àrabs varen ser, segons Watson, molt creatius, ja que, segons ells, hi varen desenvolupar, aleshores, una autèntica revolució verda, el parla d'una Green Revolution. La nova agricultura islàmica de regadiu va implicar un notable eixamplament del patró de conreus. Watson defensa que els àrabs van introduir a la ribera meridional del Mediterrani, a la península Ibèrica, 15 plantes, l'arròs asiàtic, la canya de sucre, el taronger agre, el llimoner,
el llimoner dolç, l'aranger, el bananer, el plàtan, l'espinac, l'albaginiera, la colocàcia, el blat dur, la melca, la cindriera i la carxofera. A aquesta llista s'hi han d'afegir a més el cocoter i el mango, dues plantes oriundes de Malàcia i la Índia, respectivament, que els àrabs varen difondre per l'Àfrica tropical, però que no aconseguiren aclimatar a la Mediterrània. A la península Ibèrica, a l'Andalús, les conegueren i hi arribaren només els fruits, que varen ser consumits i figuren en el llibre de cuina. Les espècies que integraven aquest conjunt vegetal es poden classificar en funció de la provinença geogràfica dels seus ancestres silvestres en dos grups. Oriundes de l'Orient Llunyà, de clima subtropical i tropical, les 11 primeres plantes. I oriundes del Sahel, de clima semiàrid, les 4 últimes. L'adaptació de les plantes provinent del Sahel en el secant de la Mediterrània, amb un coeficient d'aridesa força més baix, va ser molt fàcil. No va plantejar problemes tècnics importants als agricultors àrabs. L'aclimatació de les espècies provinent de l'Orient Llunyà, en canvi, va implicar una notable complexitat, que va exigir la interacció continuada de diversos col·lectius socials, de diversos agents. Varen participar en aquest procés d'introducció els agricultors que transportaren en migracions successives les llavors, els esqueixos, de les noves plantes. I les autoritats, que per raó de prestigi, varen finançar la introducció d'aquestes plantes en els seus respectius patrimonis que actuaren com a model pel reste de la societat. Per conrear aquestes plantes subtropicals en el món mediterrani, es va haver de crear un sistema artificial que els garantís uns mínims tèrmics i hídrics. Aquestes plantes, que en les seves àrees originàries creixien durant l'hivern, només podien prosperar a la Mediterrània com a plantes d'estiu. En el clima mediterrani, l'estiu coincideix, però, amb el mínim pluviomètric, per la qual cosa només es van poder sembrar en espais irrigats. Els sistemes d'irrigació de l'època clàssica no permetien, però, organitzar la producció d'aquestes plantes orientals a gran escala, ja que era, bàsicament, una hidràulica de ciutat, d'aigua de boca, no de regadiu, i garantien, per tant, aportacions d'aigua limitada a uns espais reduïts. Es necessitaven, doncs, uns canvis. Els musulmans resolgueren aquest problema de la manca d'aigua i d'augment de la duració de l'irrigat a partir de la infraestructura preexistent a l'època clàssica, curiosament. Adoptaren i milloraren les solucions inventades pels grecs i pels romans, així com algunes aportacions del poble de les perifèries del desert que els romans no havien conegut. La contribució musulmana a l'avent del regadiu mediterranis, segons Watson, no va consistir tant en una innovació, en una creació de noves tècniques, com en la difusió i la millora de les preislàmiques com la sínia i el canat. La sínia, tot la coneixeu, aquesta base de catúfol. El canat, aquesta darrera solució, que és el que no coneixien els romans, que estava a les perifèries del desert, consistia en un pou situat al vessant d'una cadena orogràfica. Del fons d'aquest pou arrencava una galeria subterrània que per gravetat conduïa l'aigua cap a unes àrees irrigades situades a una cota inferior. El domini de la hidràulica va permetre als musulmans crear una vasta gamma de terres irrigades que anaven des d'aquelles que s'arrellaven tot l'any a aquelles que només rebien un o dos rellatges durant l'estiu. Les aportacions artificials d'aigua i l'ús continuat d'adob, l'augment del treball i l'ampliació del patró de conreus varen permetre als musulmans crear complexes rotacions en les quals els conreus antics es combinaven amb els nous. Rotacions en les quals els cereals i les lleguminoses alternaven amb les hortalisses d'estiu i les plantes industrials. Els àrabs varen escurçar i fins i tot varen suprimir en algunes terres els guarets i varen obtindre fins a 3 collites anuals sobre una mateixa parcel·la. Aquestes innovacions van augmentar els ingressos dels agricultors i en disminuïren l'aleatorietat. Un sector important de la nova societat rural ja no depenia, per tant, d'una sola collita anual, la magnitud de la qual oscil·lava fins a llavances en funció estrictament del clima. Ara ja se li podia aplicar aigua i, per tant, se podria obtenir un resultat molt més homogènic. L'augment de la productivitat es va assolir aplicant més treball i més recursos a cada unitat de producció. Va exigir també la dedicació d'una mà d'obra qualificada. La consignació de capital i de mà d'obra especialitzada al sector agrari es va veure afavorida per un sistema jurídic que conferia al conreador un control total sobre la terra i l'aigua.
El dret islàmic lliurava als camperols tota mena de censos i prestacions laborals en terres alienes. Els camperols només estaven sotmesos a una fiscalitat pública i podien aplicar tota la seva capacitat de treball a la seva explotació. Els horts i les plantacions de fruiters, pel fet d'exigir molt de treball al llarg de tot l'any, varen prosperar en petites i mitjanes explotacions. Una fiscalitat lleugera sobre la terra i la producció va permetre als agricultors, fins i tot els petits, obtenir uns excedents estructurals. Una bona part d'aquests excedents varen ser reinvertits amb infraestructura hidràulica i en utillatge. Totes aquestes innovacions varen permetre posar en explotació terres fins aleshores considerades com a no aptes pel conreu i multiplicar els assentaments dels camperols en les terres fèrtils. L'increment de la productivitat a mitjà i a llarg termini va lliurar mà d'obra rural que va fluir cap a les ciutats on prosperaven aleshores la manufactura i el comerç. L'enriquiment de la societat urbana va provocar, per altra part, una pujada de la demanda d'aliments, teixits, immobles, que va conjurar el perill de la sobreproducció del camp. Les conquestes musulmanes, segons Watson, varen difondre nous sistemes de producció que varen dinamitzar el mercat de la terra, varen recompensar la innovació i van incrementar la competitivitat. Aquesta creativitat econòmica i cultural musulmana, que havia arrencat a mitjan segle VIII, es va prolongar fins a començament del segle XII. Les causes d'aquest ocàs de la creativitat agrària musulmana són diverses i encara molt mal conegudes. L'explicació de Watson, la part més fluixa, és aquesta. Ell era expert en l'antiguitat, no en l'edat mitjana, i es nota molt a l'hora d'analitzar les causes de l'ocàs. Aquestes causes, unes són internes i altres són externes. Entre les causes endògenes sobresurten la contracció demogràfica i l'increment de la pressió fiscal i la cessió gradual dels impostos per part de l'Estat a grups urbans i a institucions assistencials. La privatització de la recaptació i de la gestió dels impostos va generar un increment de l'agressivitat fiscal sobre els camperols, que va repercutir negativament sobre els seus excedents i va reduir la seva capacitat de reinversió en les respectives explotacions. Entre els factors exògens, el principal va ser l'eficàcia militar i el desenvolupament econòmic dels estats cristians feudals, que els van permetre avançar territorialment en la conca occidental del Mediterrani i obrir enclavaments a l'oriental mitjançant les cravades. La proposta de Watson, tan ben articulada, tan brillant, evidentment, va suscitar un debat que encara no està tancat. Inicialment, hi va haver rebutjos i hi va haver adhesions. Entre els detractors destaquen l'antropòloga francesa Françoise Aubert-Sallénave, que va negar el protagonisme dels àrabs en la difusió del blat dur, la carxofera i la colocàcia, afirmant que ja eren conegudes i conreades pels romans, en la qual la llista de plantes noves passaria de 15 a 12. Un altre detractor va ser l'arqueòleg canadenc Jean-Peter Olesson, expert en tecnologia hidràulica, que va insistir que els grecs i els romans ja havien utilitzat els molins d'aigua, les sínies, les rodes elevadores i diversos tipus de bomba. Fixeu-vos bé perquè no coneixeren el canà, per exemple. Ell no diu res d'això. Entre el defensor d'Andreu Watson, que també en va tenir, destaquen la historiadora marroquino-suïssa Lucie Bolans, experta en agronomia andalusí, que va excloure de la llista de Watson la carxofera, una planta, i n'hi va afegir dues, però, la melonera i una espècie de magrana, la magrana asafari, en la qual les plantes introduïdes pels àrabs al Mediterrani Occidental haurien estat 16. Més restrictiva va ser la llista del nou conreus, proposada també gairebé simultàniament per Rudolf Grewe, que el 1992 atribuïa als àrabs la introducció a la península ibèrica de 8 plantes, l'espinac, l'albergínia, la canya de sucre, el taronger agre, el llimoner, el ponsamer, l'albercoquer i el presseguer. Per altres fonts documentals, sabem, però, que els dos darrers conreus ja eren ben coneguts a l'època romana, o sigui que s'haurien de descomptar. És un dèficit de coneixement del Grewe. El propi Andrew Watson, aprofitant la traducció del seu llibre al castellà, que se va fer el 98, el llibre sortit el 82, el 98 es tradueix, l'Universitat de Granada el tradueix, aprofita el pròleg de l'edició per passar llista en els seus detractors. I en el pròleg qualifica la majoria de les crítiques que li havien formulades de tendencioses, dogmàtiques i en algun cas completament errònies. Va acceptar
la possibilitat, a la llum de la darrera bibliografia més recent, que el blat dur i la melca ja haguessin estat conreats a les riberes mediterrànies, concretament a Barbaria i al nord d'Àfrica, a l'època romana. Va acceptar això. Dues plantes, concretament, el blat dur i la melca. Va dubtar, però, que l'arròs hi fos conreat a l'antiguitat. Ara sabem que sí. Es va reafirmar en que la carxofera i la colocàcia van ser portades pels àrabs com les plantes restants de la seva primera llista, en la qual la seva llista inicial passava de 15 a 13. Poc després, l'historiador nord-americà Thomas Glick admetia la inexistència de testimonis documentals i arqueològics anteriors al segle VIII sobre el conreu a la península ibèrica de l'arròs, la canya de sucre, el taronger agre, el llimoner dolç, la cindriera, l'albergínia, l'espinac, la colocàcia i fins i tot la melca i la carxofera. Glick afirma que la difusió d'aquestes 10 plantes al nord de l'estret de Gibraltar constitueix un dels aspectes més importants del llegat àrab. Sí. La llista de les plantes proposades pels defensors del llegat botànic ara ampli són, doncs, semblants, però ni amb això plenament coincidents, ni els que afavoreixen a Watson coincideixen. 5 plantes apareixen en les 4 llistes: l'arròs, la canya dolça, el taronger agre, l'espinac i l'albergínia. 5 plantes més apareixen en 3 de les llistes: el llimoner dolç, la colocàcia, la melca i la cindriera. 2 plantes apareixen només en 2 de les llistes: el blat dur i la carxofera. I 6 plantes només apareixen en 1 de la llista: l'aranger, el bananer, el plàtan, l'albercoquer, el presseller i la magrana safari. Coetàniament, un conjunt d'arqueòlegs i historiadors estrangers van revisar l'origen de les hortes valencianes que Julián Ribera havia atribuït a l'època romana. Carl Banzer, Andreu Batzanà, Pierre Guichard i el mateix Thomas Glick han afirmat, partint de l'arqueologia, que les hortes valencianes són d'origen àrab, si més no les hortes mitjanes, que depenien d'una font, o les hortes petites, que depenien d'una bassa. Coetàniament, alguns experts hispans en arqueologia andalusí, com Miquel Barceló, Rafael Azuar, Sonia Gutiérrez i Manuel Gea, atribueixen a les autoritats musulmanes la creació d'alguna de les hortes grans, com les d'Oriola, Elx, Alacant i Múrcia, per les quals no hi hauria hagut precedent romà. Totes aquestes darreres aportacions dels arqueòlegs, encara que formulades amb un grau de convicció diferent, refermaven la tesi d'Andreu Watson sobre la importància del llegat àrab en la renovació de l'agricultura mediterrània medieval. Aquesta visió àmplia del llegat àrab s'hi han apuntat també un grup considerable de filòlegs i historiadors. Filòlegs i historiadors espanyols, evidentment, i estrangers, que sobretot són molt importants els espanyols formats a les universitats d'Andalusia, que han apuntat, evidentment, que moltes d'aquestes plantes formen part de la seva pròpia identitat i de la seva pròpia paisatge cultural d'aquest món d'Andalús avui. Evidentment, aquesta idea apareixia que amb el canvi de mil·lenni la cosa se calmaria, però no s'ha calmat. Realment, amb el canvi de mil·lenni hi ha hagut, evidentment, noves aportacions. Tota una sèrie de nous, de joves arqueòlegs experts amb el món clàssic han tornat a insistir en la prioritat greco-romana de les màquines elevadores d'aigua. I recentment, un historiador nord-americà, Michael Decker, expert en Bizanci, ha tornat a revisar a fons la teoria d'Andreu Watson. Després d'afirmar que només pretenia invalidar una part de la teoria de Watson, no desmuntant a nivell el pilar central, que és el protagonisme dels àrabs en la difusió de les plantes orientals, ha qüestionat obertament que existís una revolució agrària islàmica. L'ha negada rotundament. No existia una revolució verda. Ha demostrat que la melca i l'arròs asiàtic, i ho ha demostrat en fonts realment irrebatibles, ja s'havien conreat durant el Baix Imperi Romà, per exemple, a la vall del Nil. Ha sostingut que les tècniques agràries musulmanes no varen significar un avenç important respecte a les vigents anteriorment, especialment a les terres de sequer, cosa que Watson ja admetia. La seva visió pessimista no li ha impedit admetre, tanmateix, una contribució important dels àrabs en la tecnologia hidràulica, en l'expansió dels regadius i en l'ampliació del patró de conreus heredat dels romans i dels perses. Del debat en poden treure diverses conclusions provisionals.
Els àrabs no varen protagonitzar entre el segle IX i XII una revolució verda, com afirmava Watson. Els àrabs, però, varen assimilar, combinar, millorar i expandir els coneixements agraris acumulats pels seus antecessors amb els diversos territoris que conqueriren. És veritat que no crearen una tecnologia hidràulica nova, però varen millorar molt considerablement i difondre totes les tecnologies hidràuliques preexistents. I varen concedir una importància fonamental als regadius. I varen jugar el paper d'agents difusors pel Mediterrani d'un conjunt de plantes orientals i meridionals, el nombre de les quals encara està en revisió. Actualment es pot admetre, i tot això abasseta fins i tot els detractors, que els àrabs introduïren a la península ibèrica la canya dolça, els cítrics, menys el poncem, i l'albergínia i l'espinac. Com arribaren aquestes plantes noves a la península ibèrica? Vegem breument com arribaren. La canya dolça. La canya dolça és el resultat de la hibridació de diverses espècies que creixien espontàniament en una franja tropical que s'estenia des de Nova Guinea fins a l'Àfrica Occidental. Aquesta franja estava caracteritzada per una notable uniformitat tèrmica al llarg de l'any. Les temperatures mitges anuals oscil·len entre 21 i 38 graus i amb una pluviositat també elevada, entre 1.200 i 2.000 mil·límetres anuals. Segons les darreres teories, la canya dolça va ser domesticada a la Índia i hauria estat aquí o en cap als 500 abans de Crist van aparèixer les tècniques d'elaboració del sucre. Des de la Índia, la planta i les tècniques d'elaboració del sucre van iniciar una llarga marxa cap a Occident. Els àrabs les descobriren cap al 640 ja a les valls del Tigris i de l'Eufrates, a Mesopotàmia. Estengueren el conreu de la canya dolça a Síria, a Palestina, a Egipte, per volta del 750, i al Magreb, a la península ibèrica, durant la primera meitat del segle IX, 100 anys després. A l'Àndalus es sembraven en rizomes i esqueixos de la canya dolça al març, deixant una separació intercalar entre cada esqueix d'un poc més de 1.000 metres. La planta, de cicle vegetatiu de 10 mesos, es regava un cop a la setmana i esquivava i s'adobava periòdicament fins al començament de la tardor, quan, per accelerar la seva maduració, es deixava de ratllar i es desfullava. Les canyes es tallaven finalment pel gener. El sucre s'obtenia mitjançant un procés tècnicament complex, que s'iniciava en l'extracció del suc de la canya mitjançant la trituració amb molins específics. El líquid resultant es bullia i es filtrava diverses vegades fins a quedar reduït a una quarta part del volum inicial i net de tota mena d'impureses. El xarop es depositava finalment en un recipient de terrissa porosa perquè s'escorregués i cristal·litzés. El sucre va constituir sempre un producte car, només a l'abast dels col·lectius econòmicament solvents. L'edulcorant del poble es va continuar sent la mel. Els àrabs van utilitzar el sucre com a simple i excipient per moltíssimes medicines i com a edulcorant per les postres i per una àmplia gamma de plats. Els cítrics. Els cítrics serien originaris d'una petita regió ubicada en el confín de les actuals Bangladesh i Birmània, però varen ser domesticats a les regions circundants, simultàniament a Xina, la Índia i Malàisia. El ponçamer, el taronger agre, el llimoner dolç i l'aranger van iniciar des d'aquest territori la seva expansió cap a Occident. Cada un ho va fer a un ritme diferent. Mentre el ponçamer va arribar a la Mediterrània durant el Baix Imperi Romà, per exemple, la banquera conreat a les hortes de Nàpols i de Sardenya al segle VI, els altres cítrics no hi varen ser introduïts fins després del segle VIII i ho varen fer pels musulmans. Els musulmans havien descobert, els àrabs, havien descobert aquests cítrics cap al 715 a la vall baixa del Rivindo, en els confins actuals de la Índia i el Pakistan, el que es deia en aquell moment el Sind. A la península ibèrica, el primer a arribar també va ser el ponçamer, el conreu del qual està perfectament documentat a mitjan del segle X. El segon va ser el taronger agre. El 988, per exemple, el califa Hixan II va ordenar plantar-ne en el pati de la mesquita major de Còrdoba i encara avui es diu el pati dels tarongers. El darrer cítric que n'arriba va ser el llimoner dolç, que ho va fer cap al 1200. Els agricultors andalusins van utilitzar com a sistema de plantació dels cítrics l'estaca o el cap ficat. El mes d'abril es clavaven les estaques en el divers, a on romanien 3 anys. Descorregut aquest període, l'estaca amb el seu pa d'arrels era trasplantada als horts o als vergers.
Els musulmans van utilitzar els cítrics per fabricar medicaments, begudes refrescants, postres, melmelades i com a acidulant culinari. Els cítrics a l'Àndalus van estar elevats de les capes mitjanes de la societat, especialment durant l'hivern, quan l'oferta assolia els seus màxims i els preus baixaven. L'albergínia. Actualment, la majoria dels historiadors de la botànica situen la domesticació de l'albergínia a la Índia. Els àrabs la van descobrir a la segona meitat del segle VII a l'Iran. El seu conreu es va estendre pels espais irrigats del Pròxim Orient, Egipte, el nord d'Àfrica i la península Ibèrica, on ja apareix documentada el 961. Els agricultors andalusins conrearen varietats diverses d'albergínies, la cordobesa, l'egípcia i la síria. Es sembraven les llavors en un planter, al desembre. Les plantes es trasplantaven a l'hort a l'abril i es collien els fruits a l'estiu, entre l'agost i el setembre. El seu consum, però, va suscitar recels entre els metges de l'època perquè s'assemblava amb una altra planta de la família de les solanàcies, la planta de l'ou, la Solanum ovigerum, el fruit de la qual era tòxic. Tampoc va afavorir la difusió de l'albergínia el seu color obscur. Recordem que la capa cromàtica tenia valors. El valor màxim era l'or. D'aquí l'interès i el gran valor del safrà. Aconseguir dotar de color dorat el menjar era el màxim de l'exigència gastronòmica de l'època. Els colors obscurs suscitaven recel. Aquestes objeccions del prescriptor dietètics i estètics expliquen que l'albergínia fos un aliment d'escàs valor, que va ser adoptada inicialment per les classes baixes de la societat. Però, des d'aquestes classes baixes, per les seves pròpies virtuts, va anar ascendint lentament fins a arribar a les taules de l'aristocràcia. I, per exemple, en el llibre de cuina musulmans, l'albergínia va acabar devenint un ingredient principal de nombrosos plats, on combinava bé tant en la carn com amb els ous i el formatge. L'espinac. L'espinac és una planta originària del Nepal, del nord-est de la Índia, des d'on es va expandir cap al nord, cap a Xina, i cap a l'est, cap a l'Iran. Els àrabs la van descobrir en aquest darrer país i la van difondre per tot el Pròxim Orient i el Mediterrani. A l'Àndalus va arribar molt aviat, ja que està documentada durant la primera meitat del segle X. Planta de cicle curt, creixia pràcticament durant tot l'any. Et sembrava en tres èpoques de l'any. Et sembrava el setembre, el novembre i el gener, i es collia a novembre, gener i abril, respectivament. Mentre que les plantes sembrades a la tardor o a la primavera necessitaven un regatge, les que creixien durant l'hivern depenien exclusivament de l'aigua de pluja. L'espinac, al revés que l'albergínia, va gaudir d'un gran prestigi entre els metges de l'època, que li van atribuir efectes positius per la salut. Li van atribuir efectes laxants, emol·lients, astringents. Per exemple, és interessant recordar que recomanaven per l'higiene femenina netejar-se la vulva amb aigua bollida d'espinacs, com una cosa antiparàsits, en aquest sentit. També la pols de l'espinac sec enfortia les gengives i s'utilitzava com una pasta de dents, frotant aquesta pols d'espinacs secs amb la gengiva. Per tant, tot era en virtut per la part de l'espinac. Al revés que l'albergínia, que suscitava tant de recels. Malgrat aquest bon prestigi de l'espinac, no va aconseguir una gran excel·lència gastronòmica i a les taules privilegiades no va generar molt de plat, com si ho va fer en canvi l'albergínia, malgrat que partís en una situació més poc favorable. A les cuines de l'alta cuina apareix només com un ingredient secundari o acompanyant algun plat de carn. No combina mai, per exemple, ni amb els ous, ni amb el formatge, ni amb el peix. Quan s'incorporaren aquestes plantes als sistemes alimentaris i productius cristians? Els estats cristians, durant els segles XII i XIII, van accentuar la seva supremacia militar a la península Ibèrica i van realitzar importants conquestes militars a càrrec de l'Àndalus. Les seves fronteres meridionals es van traslladar aleshores des de les valls del Francolí i el Tajo fins a les del Segura i el Guadalquivir. La presència musulmana en aquesta àmplia franja central de la península Ibèrica havia estat llarga i havia deixat una forta petjada en el paisatge. Els cristians, a la seva marxa cap al sud, van descobrir uns paisatges, una organització social, unes estructures culturals i uns règims alimentaris nous, dels quals
s'apropiaren d'alguns elements i els integraren a les seves pròpies estructures. Va afavorir aquesta apropiació un seguit de factors com són la consciència de la pròpia superioritat militar, que va atenuar els seus reflexos defensius, el contacte directe i prolongat amb el nou conreus i l'increment del consum provocat per una llarga expansió econòmica. Les societats humanes, a mesura que la seva capacitat productiva supera les seves necessitats bàsiques, tendeixen a consumir d'una manera complexa i refinada. Tendeixen a satisfer el seu afany de plaer i d'alegria. El préstec cultural és, d'entrada, una forma particular de satisfer una necessitat preexistent o nova. Les societats cristianes ibèriques adoptaren del 1150 ençà elements culturals islàmics perquè amb el seu contacte amb la societat andalusina van experimentar el desig de satisfer d'una altra manera alguna de les seves necessitats on varen concebre noves exigències. Es pot experimentar un nou desig quan es té la possibilitat d'adoptar un model extern que afegeix nou plaers al sistema propi de satisfaccions, però que no el desestructura. Se pot adoptar si no desestructura el sistema, el conjunt. Els col·lectius solvents d'una societat, per tant, poden millorar amb aliments nous els plats més representatius dels seus àpats, sense comprometre el seu caràcter identitari. Els préstecs alimentaris actuen, doncs, com a factors estranys de desenvolupament de les cuines, que acceleren la seva evolució sense desnaturalitzar les receptes. Perquè es produeixin transferències culturals, és necessari, però, que la societat prestatària consideri a la societat prestamista com a superior, com a més creativa, com a més refinada. Des de mitjans del segle XII, els ràpids avenços territorials varen permetre a les societats cristianes ibèriques contemplar directament des de dintre les estructures de la societat andalusina i les va permetre constatar que, malgrat la seva inferioritat militar manifesta, havien desenvolupat una cultura superior en molts aspectes, molt més refinada i molt més articulada que la feudal. La presa de consciència de l'alta qualitat de la cultura andalusina va induir els catalans, els aragonesos i els castellans a adoptar algunes de les creacions culturals islàmiques, tot començant per les alimentàries. Els cristians adoptaren aliments i tècniques culinàries islàmiques, però no ho feren, com no se fa mai, d'una manera mimètica, sinó adaptant-les als seus propis senyals d'identitat. Molts de plats van substituir l'oli com a greix de cocció pel llard de porc, totalment prohibit pels musulmans. Es cristianitzaren, aquests plats es cristianitzaren. La documentació disponible acredita que en els segles XIV i XV, els dos darrers segles de l'edat mitjana, es varen conrear en moltes àrees de la península ibèrica plantes orientals que havien estat aclimatades prèviament a l'Àndalus. Podem concloure que 800 anys de presència islàmica varen deixar la península ibèrica un llegat agroalimentari important. Els àrabs varen millorar la gestió de l'aigua i varen portar plantes noves, que avui encara juguen un paper important en l'economia i en la manera de menjar dels pobles ibèrics. No es pot parlar d'una revolució verda, com ho va fer Watson, però tampoc no es pot negar que els àrabs van introduir la península ibèrica com a mínim, i això va ser de tothom, la canya dolça, els cítrics, la verginiera i els espinacs. Un edulcorant i tres aliments que encara avui consumim i que 800 anys després formen part de la nostra identitat alimentària. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Antoni. Impressionant, això, eh? És molt interessant. Algun comentari? D'aquestes dades, on es treuen? O sigui, les dades les traieu d'on? De les plantes, posem a l'Islam en general o a l'Andalus en concret? Aquesta discussió, sí. On es treu? Comencem amb Watson, per exemple. Sí. Ell llança aquesta idea tan espectacular i tan articulada, de tant de prodigi i tal i qual. D'on ho treu ell? Bàsicament d'una lectura directa de les fonts àrabs. Sí, que es llegeixen, els septaris o... Llegeix, bàsicament, el que els altres han produït. Llegeix, primer de tot, tractat d'agronomia. Els àrabs escriuen moltíssim tractat d'agronomia. Concretament, a la península Ibèrica en tenim quatre tractats d'agronomia, que són la tesi d'aquesta historiadora marroquino-suïssa, la Lucy Volans, la seva es diu Les agronomes andalusí. Són quatre agrònoms, com a Columela, llibres llarguíssims. També és veritat que bàsicament parlen de regadiu, eh? O sigui, tot sigui dit de pas, que és el que els interessava. Però tenim tota una literatura agronòmica que arranca l'agricultura nabatea, etc., etc., i se va
continuaran. Segona cosa, tractat de dietètica, tractat de medicina. Literatura. El llibre, per exemple, el mateix, concretament, les mil i una noix, que parlen dels grans fastos de la cort de Bagdad, surten molt d'aliment, la síndria, etc etc. Per cert, ara, la defensa de Palestina s'ha fet amb una síndria, no sé si ho heu vist, sí. O sigui, se posen una síndria a la gent, amb aquesta espècie concreta, la qual la identificació de la síndria amb els àrabs és molt, molt interessant amb aquest aspecte. Per tant, bàsicament, són literatura científica, les cròniques donen molt poca informació, realment, per literatura agronòmica, científica, botànica, dir botànics, realment, que experimenten això. A l'Andalus tenim el calendari de Còrdoba, que és importantíssim. Mort diu, per cada mes, el que se sembra, el que s'ha de fer, s'ha de podar, s'ha de tallar, s'ha d'eixarcolar, s'ha de llevar, etc etc. Tot al llarg de l'any. Tenim 4 tractats d'agricultura i tenim una quantitat, uns 20-30 tractats de dietètica, que expliquen els efectes dels aliments d'acord amb el sistema galènic dels 4 elements, etc. Que donen informació damunt també damunt l'agricultura, amb aquest aspecte concret. Això per la part dels historiadors escrits. Tot això s'ha de combinar amb l'arqueologia, que és la gran revolució d'aquests darrers anys. Evidentment, l'arqueologia ha permès refer amb bastanta exactitud els canats, mostrar que en el meu poble, per exemple, hi ha un canat i la gent diu que és una font, no és una font, els musulmans van fer un canat i després encara avui, 800 anys després, sense que ningú el netegi, el canat segueix funcionant. Meravellosament l'aigua apareix allà on ha d'aparèixer, on s'ha de regar, però ve d'una muntanya, evidentment. Per tant, amb aquest aspecte, l'arqueologia ha ajudat, evidentment, a establir la cronologia dels horts, per exemple. Avui ningú dubta que els horts de València, malgrat el que digués el Ribera, 1928, els horts de València, la major part, són de creació musulmana. També hi ha una pugna terrible entre l'arqueologia clàssica, que no vol perdre res, i l'arqueologia islàmica. L'arqueologia clàssica, cada vegada que els musulmans o que els filomusulmans defensen una cosa, ens cerquen com si les robessin alguna cosa tecnològica, quan són dues coses que poden funcionar perfectament. És a dir, és ben clar que la hidràulica romana no és una hidràulica agrària, és una hidràulica urbana. És garantir aigua de qualitat a les ciutats. No agafar l'aigua del riu, agafar la de les muntanyes. Fixeu-vos-hi bé, en Barles, per exemple, una ciutat tan gran, està al costat del Roine, passa el Roine per Aldes. No veieren mai aigua de del Roine, que els hi passava. Se feien un aqueducte, Pont d'Igart, que ve de les muntanyes dels Alps, perquè diuen que l'aigua bona ve de la neu, evidentment. Per tant, els aqueductes no condueixen aigua per regar, condueixen aigua per beure, evidentment, en aquest sentit. Per tant, és una hidràulica fortament urbana. Tampoc no podem negar que els romans tinguessin os, és veritat, tenien os, però no tingueren aquesta cura, aquesta tecnologia. Per exemple, la distribució dels camps del regadiu. Aquests agricultors, aquests tractadistes agraris musulmans, ens expliquen que el regadiu s'ha de fer per manto, o sigui, tapant, dividir la parcel·la en parcel·les petites, evidentment, en cavallons, deixar-la entrar l'aigua i diu, amb una pendent del 2%, és suficient perquè l'aigua corri, es filtri, corri poc a poquet, es filtri i no s'estanqui el lloc. Això és empíric, ells ho han fet i hi ha tota una sèrie de tècnics. Per exemple, la construcció de canats és complicadíssima. I hi ha uns experts, els canatistes, que van d'una part a l'altra construint aquests canats, algun dels quals, si, no sé si coneixeu l'Iran, per exemple, Isfahan, és una ciutat grandíssima que està en ple del desert, una ciutat que avui té més d'un milió d'habitants, i beu aigua en ple desert, d'uns canats que tenen més de 100 quilòmetres que li porten des de la muntanya l'aigua i segueix arribant perfectament, no hi ha cap riu amb aquest aspecte. Per tant, bàsicament, els arqueòlegs ajuden i complementen i especifiquen aquesta situació. Hi ha hagut més avenços en l'arqueologia que no pas amb la història escrita. També és veritat que alguns casos concrets, els arqueòlegs també queden una mica empresonats en la seva pròpia construcció. I a vegades, un se cansa de sentir repetir el mateix, aquest hortet petit amb 3 presseguers i 2 pomers i la seva fonteta. O sigui, se repeteix això d'una manera molt, molt, molt insistent en aquest sentit. Però no hi ha cap dubte que combinant l'arqueologia amb les fonts escrites realment és la clau. Per tant, un bon expert hauria de conèixer les dues, hauria de treballar amb les dues mans, per dir-ho d'alguna manera. Encara que l'especialització exigeix, evidentment, una dedicació que fa molt difícil que sigui un gran historiador dels documents i un gran historiador arqueòleg, en aquest sentit. Però sí que haurien de fer que els equips fossin equilibrats. Normalment, això no succeeix, us ho he de dir. Els historiadors cerquen arqueòlegs
per supeditar-los a que comprovin les seves coses. I els arqueòlegs cerquen historiadors perquè les donin autoritats per lo seu. Però si no entren en conflicte, no canvien en aquest sentit. Per tant, no han aconseguit encara aquests equips realment... Bé, bueno, alguns sí que s'ha aconseguit, però encara no han aconseguit aquests equips equilibrats, on la transferència de coneixements no és un resultat, és un punt de partença. Se posen les premisses d'una col·laboració continuada. No, el resultat les combinarem. Cadascú farà el seu i després ho combinarem. Veurem com llacen les dues coses, en aquest sentit. Per tant, aquestes d'aquí surten bàsicament les fonts. I a més, ara arriben els biòlegs moleculars per acabar de complicar l'assumpte. Escolta, aquí hi ha una pregunta en el xat, diu, de la Montserrat Vilà. Diu, has parlat de la colocàcia. Com s'explica que ara no es consumeix? Què és la colocàcia? La colocàcia és una espècie de verdura com una col, realment, una col asiàtica, allargada. Llavors és una verdura, avui no se consumeix perquè altres verdures han ocupat el seu lloc. O sigui, recordeu, això és molt important en la història de l'alimentació, perquè uns aliments entren i perquè uns aliments surten, o sigui, realment. Perquè no tenim, avui no menjam tot el que podríem menjar del nostre passat. Evidentment, perquè un aliment entri, hi ha d'haver un buit. En el sistema hi ha d'haver un buit i entra. La patata, per exemple, en les fams de la Revolució Francesa. Fins en aquell moment la patata va ser una planta per als animals, evidentment, en aquest sentit. Per tant, se van intentant la patata fer pa. Imagineu-vos quina barbaritat, intentar fer pa. Evidentment, varen veure que no, però hidratos de carboni i al final varen suplir hidratos de carboni i de pa amb patata. La patata entra en un moment determinat, evidentment. El sucre el sucre no de canya, el sucre, com es diu, de la veterana. Remolatxa. El sucre de remolatxa, un buit, evidentment, a bon surt, a França. Quan França perd la colònia, a la revolució, ja només té sucre. Llavors, evidentment, és interessantíssim, extremament interessant, el que varen fer durant la revolució les universitats franceses, és a dir, totes les lleis de Boal de Mario, tot això és de la revolució, és a dir, fan un avenç espectacular de ciència aplicada, posant-se al servei de la teoria al servei de la pràctica, evidentment. I realment, per exemple, la patata, el parmentier, per exemple, és d'aquesta època, realment, de la revolució. Per tant, les plantes entren quan hi ha un buit, se fica la planta i després és molt difícil de treure-la. El blat de moro no ha entrat perquè no li han fet un buit i no seguim menjant blat de moro en aquest aspecte. Encara que hi hagi civilitzacions a Amèrica que viuen amb això. L'arròs el tenien com un cereal de cocció. En canvi, al Japó, evidentment, no tenen pa, ni han de menester pa, realment, nosaltres menjam pa. Per tant, la colocàcia apareix en un moment determinat, surten els llibres de cuina islàmics, us he de dir que del llibre de cuina en tenim dos, de l'Àndalus en tenim dos, tots dos del segle XII, un del XII i un del XIII, perdó. Surt la colocàcia com una col més, evidentment, com una verdura més. Què ha passat? Hi ha altres cols molt més adaptades, més agradables, més bones de treballar, més rentables, econòmicament, probablement tot combinat, li han tallat el pas i l'han fet de desaparèixer. Avui tenim les veces, per exemple, no les empleem. I les veces a l'edat mitjana era una alimentació humana i avui no les empleem per res. Per què? Perquè tenim coses més bones per fer aquesta cosa concreta. Més productiva. I més productiva, exactament. Aquí hi ha una altra pregunta que diu, com s'escriu, que no veieu, canat, canac, és el que diem, diu, Camp de Tarragona i en mines? És el que diem mines? Un canat són les mines? La mina seria un trot del canat. Si tinguéssim aquí una cosa per dibuixar, se podria dibuixar. Intentaré dibuixar un canat perquè vaig saber dir. És una cosa que és difícil d'entendre la primera vegada que... Tenim una vessant muntanyosa, a bon plou. Fem un pou. L'aigua s'acumula. Fem una conducció subterrània. Que condueix l'aigua per gravetat des de la part alta a la cota més baixa plana, a on hi ha els horts. Quan jo deia que en el meu poble se pensen que és una font, enmig d'una zona ben plana d'or surt aigua. Quina cosa més meravellosa, una zona plana que surt aigua. Però és perquè l'hi han conduïda, no és perquè surti, no és perquè estigui per davall del nivell freàtic. És una aigua conduïda. També, aquesta construcció d'això,
és molt complicat. La resistència de l'àrea, de l'aire, perquè l'aigua circuli. L'aigua empeny l'aire i l'aire surt per un bufador. Fan uns sorolles curiós, en aquest sentit. L'aigua corre. Els constructors de canats, concretament, ho poden fer tant en material molt d'usos, en pedra viva, construeixen el pou, com ho poden fer inclús en sòls, com al costat d'Isfahan, que són zones de calisses i de marges. En aquest cas concret, s'ha d'aparedar el pou i la conducció, a la part de baix, s'hi han de posar pedres totalment impermeables perquè l'aigua corri i no s'afiltri, i a la part de damunt s'hi han de posar pedres totalment permeable perquè si hi ha una mica d'aigua pugui entrar a dintre. I com? Tot això és una tecnologia bastant complexa que els romans veren, però no entenyeren, evidentment, no la descobriren, no la descrigueren, i és la creació, bàsicament, no dels àrabs, dels pobles del desert, de la perifèria del desert. Els àrabs sí que l'entenyeren, entraren dintre del canats, les veren i en construïren, i en construïren molts. A Mallorca, per exemple, en Don, el Puig de Randa, en tenim 8 de canats. Que encara alguns funcionen i alguns altres no, però que han construït pels àrabs. Per tant, la mina, que nosaltres deim mina, seria la conducció de l'aigua. Seria una part del canal. Aquí en Jaume Bertran Petit diu: entre els cítrics que portaran els àrabs no ha citat ni el taronger dolç ni la mandarina. Entraran més tard? Sí. Sí. El taronger dolç és una cosa molt interessant i el mandarí també. El taronger dolç el van veure els àrabs, concretament el veren a les illes de Malàcia. Ve de Xina, exactament. Arriba, concretament, a Europa, al segle XVI. Més tard, sí. I arriba per Portugal. Concretament, arriba també de Goa. Fixeu-vos bé que en àrab la taronja dolça es diu Portugal. O sigui, no tenen la P, tenen la B, Portugal. La qual vol dir que és un topònim major, que és Portugal, en aquest sentit. Per tant, la taronja arriba, evidentment, des de la Índia, arriba concretament a l'Algarve portuguès i al nord d'Àfrica, al Cazar Quibí, totes aquelles zones de Ceuta que eren portugueses, són els primers tarongers dolços. Les tenien descrits a 1525 a Itàlia, ja han menjat tarongers dolces, ja coneixen la taronja dolça. I el descobridor és Ibn Battuta, que és un navegant del segle XIV, que ho descobreix a les illes de Malàisia i diu: en aquestes illes les taronges, en vez de samàries, són dolces, diu textualment. I la mandarina arriba encara més tard. O sigui, totes elles són de l'època moderna. D'en Joan Vallès, de la colocàcia ara es menja el rizoma. Sí. Entre nosaltres se'n diu taro. Ah, bueno. Ah, mira. És el taro, sí. Però sobretot per part dels grups ètnics no autòctons. És curiós. El taro és això? Sí. Ah, no ho sabia. No, això és, ell ho sap. Sí? No. Sí, gràcies, Joan, que estàs per aquí. Molt bé, molt bé. Però sobretot per part de grups ètics no autòctons. Ah, el taro, la Montserrat Vila, diu. La col·locàcia, sí? I diu, si us fa gràcia, ja podeu trobar un article que ha sortit no fa gaire. Ah, sí? Enhorabona, ara en Jordi Sales, enhorabona per aquesta interessant participació. És extraordinari que disposem de la traducció de tants llibres de dietètica de l'Àndalus, no? Com s'explica això? Com ho expliquem, que hi ha tants llibres de l'Àndalus que han estat traduïts? Hi ha molts? T'has traduït, però en quin sentit? Traduït a la llengua... Sí, suposo. Tenint en compte, o sigui, el paper, primer hauríem d'entendre quin és el paper dels àrabs a la transmissió de tot el coneixement a escala d'història universal i després veure el particular. Recordem una cosa molt important, parlem de la ciència, ja que estem a la sessió biològica, parlem de la ciència biològica en general, en sentit ampli de la paraula, o sigui, medicina, botànica, agronomia, etcètera, etcètera. Realment tenim tot un llegat importantíssim clàssic, evidentment romà, tant de medicina que posa en dubte, Galè, per exemple, i Celso, i al final, la darrera època romana és una mica de divulgació i no de creació. Després de Galè realment no hi ha grans aportacions, hi ha una divulgació d'ell, però tampoc sense grans aportacions, Oribasi, etcètera, etcètera. Tota aquesta ciència, evidentment, se feia en grec, no se feia en llatí. O sigui, una gran part, Galè escriu sempre en grec, encara que escrigui a Roma, escriu en grec. La medicina s'ensenyava bàsicament en grec, com a llengua culta, en aquest sentit. El grec, a partir del segle VI i VII a Occident, se perd, com ara s'ha perdut el llatí.
tindrem un problema greu, ja el tenim, un problema greu, la gent no sap llatí. Tenim una quantitat de documents immensa i ningú sabrà què fem bé, o sigui, realment. I a vegades serà necessari per haver d'interpretar. Per tant, almenys un mínim despès en llatí les hauran de menester. No n'hauran de menester molts, però uns quants sí que les hauran de menester, en aquest sentit, amb aquesta idea. Per tant, va passar que el grec va deixar de ser una llengua culta i va passar a ser una llengua morta en el sentit més exacte de la paraula morta. No en sentit despediu, sinó en sentit biològic, morta, realment. Afortunadament, hi va haver una sèrie d'escoles que estaven a les fronteres de Dormons. Aquestes escoles se'ls ha de reconèixer, l'escola Nabatea, per exemple, per l'agricultura, l'escola iraniana de Gundisabar, per exemple, a l'Iran. Aquesta gent va passar del grec a l'àrab. I tota aquesta sèrie d'obres se posaren, evidentment, a Orient. I una vegada passades en l'àrab a Orient, el dia Bagdad, a Gundisabar, a Isfahan, etc., circularen per tot el món àrab, perquè no recordeu que l'àrab, igual que el llatí, era la mateixa llengua des de la Índia, l'àrab cult, llegia el Corà, se llegeix exactament igual a la Índia que a Marroc, exactament. Per tant, hi havia una llengua... Encara avui dia? Ja avui dia, exactament. Evidentment que hi ha dialecte marroquí, dialecte d'una seny, però els diaris les poden llegir perfectament. Un egipci no té cap problema per llegir un diari marroquí, per llegir un diari inclús d'Indonèsia, en aquest sentit. Per tant, la llengua ara feia el pont per la qual aquest coneixement clàssic, millorat, important, perquè també els àrabs eren empírics. Per exemple, és molt interessant veure que quan recomanen una cosa, te diuen que l'han provat. O sigui, allò de la lluna i els efectes de la lluna de muntar els arbres, diuen que no les costa empíricament l'efecte. Diuen, no han vist l'efecte. En canvi, l'acceptaven d'una manera, els clàssics, ells no l'accepten. Per tant, hi ha tota una espècie de millora d'aquesta. No són tampoc només passius mimètics, sinó que milloren aquesta ciència. I aquests traductors han de menester uns altres traductors, que són a Occident, i que són a Catalunya, Ripoll, Vic, evidentment, i a Toledo, que són el que passen de l'àrab al llatí. Com a conseqüència, tenim tantes obres perquè aquests àrabs pogueren pagar les traduccions i sobretot perquè en el regne Taifes se van formar grans biblioteques. Per exemple, la biblioteca, inclús abans, Hicham II, que era realment un califa de Còrdoba molt cool, té una biblioteca espectacular amb els catàlegs corresponents. Tots els reines taifes crearen biblioteques estatals, biblioteques del centre, eren petits i estaven en cultura, en aquest sentit. Per tant, hi va haver una transmissió de coneixements afavorida per una inversió de diners. Llavors, aquesta doble traducció explica que els àrabs són l'intermig entre l'Iran i Occident. Per això hi ha tanta traducció, en aquest sentit. Moltes se varen fer a l'edat mitja i ara s'estan traduint ara, concretament. Jaume? Sí, hi ha informació fiable de l'origen dels empels? Els empels dels arbres? Sí, sí. Perquè jo t'havia llegit que era dels àrabs, perquè degut als climes hostils de secar, doncs havia descobert l'empel com una manera de fer... Els empels, per exemple, els quatre tractats d'agricultura de l'època de les taifes, que són del 12, dos són de la vall del Guadalquivir i un altre de Toledo, a Bulhaires de Granada, n'hi ha un de Toledo, després els quatre, tots ells, ja dic, entorn a 1120-1130, tots parlen dels empels, de com s'han de fer els empels, quin tipus s'ha de fer i quins arbres han de menester un tipus concret d'empels concrets. Llavors ells expliquen tota aquesta tècnica dels empels. Per tant, en principi, ells han experimentat, o sigui, codifiquen una experiència prèvia, la posen per escrit, evidentment. No copien Domelo del passat, no agafen Columela i l'apliquen estrictament. En Columela sabia, empeltava? En Columela pensa que no. No ho sé. Aquest sí que sí que li puc garantir que hi ha tota una llista llarguíssima. Quan t'expliqui de la planta, expliqui la millor manera d'empeltar-la, diu textualment, però com una cosa normal. O sigui, per exemple, en el cítric, diu, els cítrics no s'han de sembrar de llavor, s'han de sembrar en l'estaca. Llavors, des de 3 anys, treus el pa i el fiques allà, tal i qual. Llavors, quan t'expliqui, te diu, són molt sensibles al fred. A l'hivern les hauríeu de tapar. Tapaven els tarongers, les tapaven per evitar, evidentment, la gelada. I quan explica el taronger, diu, la manera més normal de... I diu com s'ha de fer, en aquest sentit. Però ho dona com una cosa més, no com una cosa molt nova ni com una cosa molt misteriosa, sinó senzillament com una tècnica més de la planta que caracteritza biològicament aquella planta. Abel.
I anirem acabant, perquè... Amb tot el tema de dietètica i valor nutritiu dels aliments, el valor dels aliments per a les persones, l'escola de Vicenna té alguna cosa a veure o és una altra? No, l'escola de Vicenna és importantíssima, realment és un dels grans metges del món occidental, evidentment. I pensinat, que es diuen ells, realment. De totes maneres, a Vicenna és important no sol per la medicina, és important perquè és un personatge molt complex, realment és un aristotèlic, totalment experimental i empíric en aquest sentit. Però sí, sí, Avicenna seria per Occident el que Galè seria pel món clàssic, realment. És a dir, tota una compilació de saber i una sistematització de la medicina clàssica. Avicenna serà estudiat a les facultats de medicina fins al segle XIX, realment, com una de les autoritats de les seves pràctiques i praxis, evidentment. Fins a la renovació de Pasteur i companyia, mentre la medicina va fer tot això dels humors, etc etc, i se va moure en aquest terreny més jo diria, no, poc científic, per dir d'alguna manera, Avicenna va ser escoltat. Per tant, és un personatge extraordinàriament important com a metge. El que és important és que, a més, els metges no són només metges generalistes. Tenim tractat de ginecologia, tractat d'obstetrícia, per exemple, tenim uns tractats extraordinaris d'obstetrícia, d'operació de les cataractes, dels ulls, exactament, en aquest sentit. Per tant, hi ha metges especialitzats, a més de medicina, i també tenim hospitals. Evidentment, tot això és possible perquè aquesta medicina se practicava en els hospitals. Els hospitals eren institucions assistencials creades pels poders i per les mesquites. Tota mesquita tenia un hospital, evidentment. Per tant, en aquest sentit, allà s'estudiaven els malalts, s'estudiaven les malalties, etc., i se codificaven. Ara, tornant a la que vostè preguntava, sí, Avicenna és una cima de la medicina. Però també de la dietètica, per dir-ho així. Hipòcrates, per exemple, és una cima de la medicina i de la dietètica. I de la dietètica. Avicenna, pregunto, que no ho sé, eh? Sí, sí. A part de ser de la medicina, va incidir molt en la influència de l'alimentació amb la salut, Avicenna, o no? A les classes altes, sí. Evidentment, tenim sempre el mateix, passa per tots els sistemes. La medicina bona és cara, perquè la medicina bona cobra. O sigui, no, mentre la medicina no cobra... Abans i ara. No, parlem una mica d'això. La medicina, quan no cobra, és molt dolenta. Quantes que no cobra? A l'alta edat mitjana. A l'alta edat mitjana la medicina la fan els monjos, els monestirs, no cobren res, però no evoluciona la medicina, realment. És una cosa empírica, de poc més d'emplastos i cosa més. Quan la medicina evoluciona, és cara, i quan és cara, s'ha de pagar. Per tant, coexisteixen sempre moltes medicines en una societat. Hi ha les medicines d'Avicenna que afecten a la cort, els dignataris de la cort, la gent urbana, la burgesia, entre cometes burgesia, de la ciutat. Aquesta gent sí que segueix les pràctiques d'aquesta gent. Ara, la gent pobra, la gent del camp, etc. Aquests tenen curanderos, tenen gent, metges barats, sabers populars, que no per això són il·lògics ni dolents, però que no són, evidentment. Per tant, jo diria que Avicenna és tan més seguit com més alta la categoria social de la persona que volem observar. Per tant, si tu preguntes, els reis taifes seguien Avicenna, clar que el seguien, i tant que el seguien, per això el pagaven. I la gent rica també la seguia. Ara, la gent normal, la gent pobra, la gent de les classes baixes de les ciutats, els menestrals, seguien Avicenna? Evidentment no. Evidentment. Seguirien un Avicenna difuminat. O sigui, alguna cosa devia arribar a la pràctica, però amb molt de retras, en aquest sentit. Alguna versió popular hi devia haver de la teoria, evidentment, però, com sempre, un ritme lentíssim, evidentment, en aquest sentit. I si demanava coses molt valuoses, no la podien fer, perquè si l'Avicenna demanava, com a medicaments, algunes coses d'importació, evidentment no les podien pagar. Per tant, en aquest sentit, se sabia, però no se podia aplicar. Escolteu, No, el tema de l'alcohol. Sí. Al principi, tu has dit, si ho he entès bé, que van mantenir la vinya, perquè, sí, doncs, per la fruita, sí, però que amb l'alcohol m'ha semblat entendre, no sé si ho he entès bé, que no van ser tan radicals com ens pensem al principi amb l'alcohol. Sí, és veritat. I la canya de sucre, sí. I la canya de sucre també. Sí, es pot ser un bon musulmà i prendre una mica de vi. Bueno, ell me diu textualment això, diu, però hi veig la tira de coses, no faràs això, no faràs tal. De l'alcohol, del vi, diu textualment. Per començar, què és vi? Què és vi? Perquè els musulmans distingeixen entre most, vi de baixa graduació i vi d'alta graduació.
tenen tres paraules diferents. Nosaltres només tenim most i vi. Ells en tenen tres paraules. Primer de tot, hem de distingir el que és el vi, el que és el most i el que és el vi de baixa graduació. Segon, Mahoma no parla del vi. Sí, parla del vi, perdó. Diu, el vi, com el joc d'escacs, com el joc de daus, té més inconvenients que virtuts. O sigui, prova que més desastres que avantatges. Però no diu, no em veieu. No diu, no em veieu taxativament. Vegem com funciona el vi. El vi, allà, com sempre, gent radical, totalment radical, com són els musulmans molt creients, que diuen, si el Mahoma ha dit que té inconvenients, vol dir que està prohibit. I, per tant, aquesta gent no vol vi, condena el vi, critica el vi, no vol beure el vi i fa tot el possible tot perquè no, el vi no funcioni. Segona cosa, la gent, que és normal, diu, Mahoma no ha dit que no en podem beure vi. Ha dit senzillament... Ah, perdó, també diu que la briadesa és un pecat. Això també ho diu. O sigui, no podem arribar a la briadesa. La qual vol dir... que, en certa manera, em mata el vi, perquè quan se pot arribar a la vida sense beure vi, o sigui, en aquest sentit. Però si no hi és, si ell tingués, estàs convençut que no el beurien, no tindria que preveure els efectes amb aquest aspecte. Segon, després d'haver dit això, resulta que hi ha gent que és més normal, més tolerant, que el que fa és senzillament el que fan avui, que és que el vi se pot consumir, però no s'ha de beure el consum. No s'ha de beure el consum. Llavors, el vi circula amb una, discretament en el món islàmic. A on se beu vi de qualitat a les classes altes de la societat. Per exemple, els governants saben que cada setmana celebraven un simpòsium com ho feien els grecs. Per tant, el governant de que quan governar provocava una tal desgastament psicològic, tal estrès, que havia de tenir una compensació. Com a compensació, una vegada a la setmana se reunien tot homes, menys alguna dona acceptada, com les etaires, també a Grècia, algunes dones que pareixien homes, per dir-ho d'alguna manera, en el sentit, bon sentit, de que eren intel·lectuals, no sexualment. Algunes dones també s'admetien. I uns esclaus que servien, i la copa, exactament igual que el simpòsia, passava d'una a l'altra, la copa del vi. Com en el simpòsia romà, s'havia de tenir la precaució de que quan una persona perdia el control de la seva cosa, havia de deixar de beure. No se tolerava ni la mala educació, ni la paraula, ni l'ofensa, ni el mal gust, en aquest sentit. Se creia que el vi estimulava la creativitat, i és veritat, i les relacions. Per tant, beure una certa quantitat de vi feia que sortissin uns versos molt inspirats i unes músiques molt inspirades. Passat això baixava. Resultat. Per tant, hi hauria el vi dels privilegiats, a la cap alta de la societat, i el vi dels pobres, que anaven a cercar-lo en el barri dels cristians. O sigui, la ciutat tenia el barri dels jueus i el barri dels cristians. Els jueus i els cristians poden beure vi, els jueus també poden beure vi. Però anaven a comprar el vi en el barri dels cristians. I anaven a beure vi a les tavernes, evidentment, en aquest sentit. I la gent normal, si comprava vi, no ho deia, i en bevia, probablement. Què ha passat? Que alguns han interpretat que quan una persona ha demostrat d'una manera claríssima que se bevia vi, han interpretat que això era com una espècie de sionisme en contra dels musulmans, i que posaven en dubte la seva fe religiosa, i han reaccionat d'una manera brutal, totalment exagerada. Però això no és científic, evidentment. Està comprovat que bevien vi, realment, està comprovat. Ara, ningú l'exhibia, ningú s'atrevia a beure vi pel carrer, ningú s'arribava fins al grau de briadesa, evidentment, en aquest sentit, però de vi no varen beure. I encara en beuen avui, evidentment, discretament. Escolteu, sí. Que estaríem aquí magnífic. Ens ho hem passat molt bé, ens hem après moltes coses. Una informació exhaustiva. Gràcies a tots, bones festes i bon any nou. Ens veurem l'any que ve. Perfecte, gràcies i moltes gràcies.